Señor conseller, com valora el fet que s'estiga investigant la possibilitat que hi hagi persones que han estat cobrant com a docents i no han estat donant classes durant anys? Gràcies, presidenta. Gràcies, diputada, per la seva pregunta. En primer lloc, evidentment, el que hi he de dir és que hi ha un procés obert a la Fiscalia, vostè ho sap molt bé, per tal d'esclarir presumptes irregularitats, com estava dient, en el pagament que feia la Conselleria a determinats centres concertats per a cobrir les seues nòmines. I ens consta que sí que hi ha indicis, almenys nosaltres hem vist, que determinades coses no es feien bé. Ja es valorarà fins a quin punt, però la realitat és que en les mesures de la gestió de la nòmina i el control dels pagaments han sigut durant molts anys no han sigut precisament els més adequats, perquè la Conselleria no disposava de mecanismes per tal de saber si s'estaven fent els pagaments que tocava als docents. Amb motiu precisament d'aquesta causa oberta i de les seues preguntes també parlamentàries, hem pogut comprovar que fins fa ben poc la Conselleria no pareixia tindre cap control de les hores que realitzaven de veritat els docents de la concertada. És a dir, la Conselleria sembla que pagava sense tindre cap justificant o comprovant correcte de les titulacions ni dels horaris dels docents de la concertada. Per tant, no s'arribaven ni a creuar les dades de la nòmina en la dels horaris. És a dir, igual que abans la vicepresidenta ha ensenyat i ha dit que estem reconduint, estem posant ordre, en aquest cas estem posant ordre fins al punt de que el programa de les nòmines no tenia a veure, no creuava d'aves amb el programa dels horaris. Per tant, hi havia persones, evidentment, que constaven en nòmina i no constaven en horari. I per tant, això és una de les coses que estem ordenant i això és una d'aquestes faenes que s'ha d'anar ordenant. Què hem fet davant d'això? Doncs mire, en primer lloc ens hem personat en la causa, com no pot ser d'una altra manera, i estem col·laborant amb la Fiscalia en tot allò que està a les nostres mans. Però a més ens hem dotat de les mesures necessàries per a regular això, per a posar ordre. Per un costat hem demanat que es regularitzen les titulacions, i per tant una cosa tan normal com que es presenten i que s'acredite que les persones que estan donant classe estan titulades per a fer-ho. I en aquest procés estem, encara que parega estrany, no s'havia fet i s'està fent. I estem treballant també en una aplicació informàtica que permeta creuar les dades i per tant que siga realment factible que es puga testificar que allò que es paga és allò que es fa, és a dir, que allò que està en nòmina és allò que es fa en l'horari. Per tant, al marge d'això s'estan duent diferents actuacions que anem fent en el dia a dia, però evidentment no vaig a fer valoracions, és el que ens hem trobat, l'assumpte està, com he dit, en mans de la Fiscalia i en aquest cas serà la justícia la que ho ha de valorar. Però sí que m'agradaria, en el poquet temps ja que em queda, agrair el treball que s'ha fet, sobretot arrel de la seva denúncia, i agrair que els diputats i diputades facin aquesta feina, perquè és gràcies a això que les coses milloren. Hem vist que ja s'han fet coses des que ha entrat el nou govern, evidentment, però és necessari que hi hagi aquest control parlamentari perquè les coses funcionen millor i, evidentment, la justícia que actue si és que realment fa falta. Gràcies. Senyora Navarro. Quan vulgui. Efectivament, hi ha una investigació en marxa gràcies a la denúncia de Compromís perquè no podíem creure que n'hi haguera docents de 73 anys, 78, 80, 83, treballant a jornada completa, donant classes a adolescents, a xiquets de primària, d'infantil. Semblava molt estrany. Era un miracle? Els docents religiosos estan fets d'una altra pasta? Doncs no, la realitat no era eixa. Començarem a investigar i descobrirem que no estaven donant classes, que s'havien jubilat molts d'ells feia anys i continuaven cobrant. Però segurament aquestes persones ni tan se vol ho saben, perquè qui cobra aquests diners són les congregacions religioses per a les que treballen, les congregacions religioses. Quan fèrem la denúncia, immediatament després, hi ha 30 persones de col d'aquestes edats que se jubilaren. Curiositat, casualitat, no. Nosaltres havíem fet la denúncia i gràcies precisament a fer-la, aquestes persones varen ser jubilades. Mentre l'anterior Consell ficava alguna mesura de control, cap acció, no. Deixadesa absoluta. Clar,
És important saber que, a banda de que són les congregacions religioses les que cobren directament els diners, n'hi ha una transferència directa, l'administració també paga la cotització dels autònoms, aquestes remuneracions no estan sotmeses a l'IRPF, cosa que l'agència tributària va fer un informe en 2013 dient que això n'hi havia que canviar-ho, i paguem inclús en els diners públics la mutualitat, el SERAS, es diu la mutualitat, que també és religiosa. En 2005, inclús, l'aleshores conseller Font de Mora va arribar a uns acords de privilegis en la Federació de Religiosos de l'Ensenyament per a pagar 5 triennis d'antiguitat, tingues l'antiguitat que tingues, un premi de jubilació de 5 mensualitats, la incapacitat temporal íntegra, i tot això ho cobra la congregació. El problema és més greu si damunt és que aquestes persones no estan treballant. Què passa? Estem parlant de finançament opaco a l'Església Catòlica? O estem parlant senzillament de finançament il·legal a aquestes congregacions religioses? Estem parlant de finançament il·legal a l'Església Catòlica? Això és el que avui per avui està ja en mans de la justícia. Gràcies, conseller, per la seva col·laboració en aquesta investigació. Gràcies a que n'hi ha hagut un canvi de govern, el govern col·labora perquè se sàpiga la veritat. Gràcies. Gràcies, senyora Navarro.